La primera pràctica és a la roda de molí. Posem les mans davant del tantien, passem el pes a una cama i fem un cercle horitzontal davant nostre. El pes canvia de cama a cama en harmonia amb la rotació del tantien. I insisteixo en la rotació del tantien i no en la dels braços. Els braços segueixen la rotació del tantien i podem visualitzar, podem imaginar una corrent d'energia que envolta la cintura des del mingmen fins al malik i torna al mingmen. Imagina que hi ha com un fluid, que hi ha com una llum que circula. Anem cap a l'altre costat ara. I aquesta energia que roda al voltant de la cintura és la que impulsa tot el moviment. Oblidem el moviment de les mans, oblidem la força als braços. És la rotació del tantien i de l'energia de la cintura la que fa rodar tot el cos. Ara podem parar, tornem al centre, relax, portem energia al tantien. Posar un cinturó de jade al voltant de la cintura. Avancem una cama, mans al maluc de darrere i passant el pes a la cama de davant fem un gran cercle que és horitzontal com l'anterior, però molt més gran. Fixa't com ara el cercle és molt més gran. Igual que abans, ens concentrem en una sensació d'una corrent d'energia que des del mingmen circula per la cintura cap al malik i torna al mingmen per l'altre costat. Una gran sensació de mobilitat a tota la cintura. Fixa't com el cercle és molt gran perquè quan passem el pes d'una cama a l'altra ampliem el diàmetre del cercle. I final, tornem amb les cames paral·leles i portem l'energia al tantien.